despertar, fideuar. Com parlarem l'altre dia, el 99% dels valencians elidim la D intervocàlica dels sufixos acabats en ada. Aquestes paraules no són paraules comunes, són paraules especials, que fan referència a una cosa concreta. La fideuar és de Gandia, i en Gandia elidixen esta D intervocàlica. En un principi prové de fideuada, i este sufix en ada, un dels molts significats, és gran quantitat de. Una fideuà, gran quantitat de fideus. Però com que fa referència a una cosa concreta, no es pot confondre. De fet, al Diccionari Normatiu Valencià trobeu l'entrada fideuà i tranquil·lament podeu escriure-la, perquè fa referència concretament al plat típic. Igual que despertada. Si es refereix a l'acte faller a les 8 del matí de tocar la fava als veïns perquè es desperten, per a que s'unisquen a la festa, és una despertar. Podríem utilitzar despertada en un context més general? Sí, si llegeix hi hagué una despertada general dels veïns a causa d'un terratrèmol. Ahí, evidentment, hem d'escriure la D. Però si fa referència a un acte popular, és una despertar. S'entén? En castellà també existeix el concepte bailaor. No és un bailador. En Andalusia fa referència a uns ballaors concrets. Llavors haurem d'escriure bailaor. I tu? En coneixes d'altres paraules populars que han passat a significar una cosa concreta? Au, cacau.